Hola, en este vídeo explicarem què són les varietats diafàsiques, que també coneixem com a varietats funcionals o registres. Són les que es defineixen a partir de la situació comunicativa, és a dir, les característiques del context en què es produeix la comunicació porten al parlant a triar un registre o un altre. Hi ha quatre elements que condicionen la selecció del registre. Un és el camp o tema, és a dir, si el tema del qual parlarem és més bé general o especialitzat i tracta qüestions tècniques. En el primer cas, el vocabulari que utilitzarem serà més imprecís. En canvi, si són temes especialitzats, doncs també s'usarà terminologia específica. El segon és el mode o canal, que és el mitjà amb què es transmet el missatge. Aquest determina el grau d'improvisació o de preparació del discurs. No és el mateix si el text és oral que si és escrit. També el tenor o la intenció comunicativa. Cada situació persegueix un propòsit concret i, depenent de la finalitat, s'usen uns recursos lingüístics o uns altres. I, finalment, el to o relació entre els interlocutors, que són els elements que indiquen la confiança que hi ha entre emissor i receptor. Aquests quatre factors determinen i caracteritzen cadascuna de les situacions comunicatives i és el que determina quin tipus de registre s'utilitzarà en cada situació. A grans trets podem classificar-ne dos, el registre formal i el registre informal. El registre formal es fa present en una situació comunicativa definida pel tractament d'un tema especialitzat, un grau de preparació elevat i una relació de distància entre l'emissor i el receptor. Per això és propi de comunicacions de l'àmbit acadèmic, administratiu o literari també. Alguns dels trets lingüístics que el determinen són, per exemple, el vocabulari precís i l'abundància de terminologia pròpia, les estructures sintàctiques complexes, com per exemple les oracions compostes o diversitat de connectors, i també l'ús de recursos que potencien l'objectivitat, per exemple construccions impersonals, lèxic que no siga valoratiu, etc. D'altra banda, el registre informal o també col·loquial és una varietat lingüística relacionada amb una situació comunicativa de tema general, marcada per la improvisació o la confiança entre els interlocutors. Correspon, per tant, a àmbits més familiars i privats. Lingüísticament, este registre, l'informal, destaca per algunes característiques com les següents. Per exemple, la imprecisió lèxica. Són mots buits de significat, paraules com cosa o el verb fer. També oracions més simples i amb una presència més limitada de connectors. I, finalment, més subjectivitat discursiva, és a dir, l'ús d'elements com la primera persona al singular, lèxic valoratiu, recursos expressius, etcètera.